Bon vespre. El mercat immobiliari ha arribat a extrems, com per exemple que per un infrahabitatge de 18 metres quadrats es demani un lloguer mensual de 480 euros. Un altre habitatge de 24 metres està a la venda per 125.000 euros. L'Ajuntament de Palma ha detectat un mínim de 7 infrahabitatges que es comercialitzen a portals immobiliaris i els ha denunciat davant del govern. Es tracta d'espais que no compleixen les condicions d'habitabilitat, estan fora de la normativa i, a més, es comercialitzen a preus abusius. Trobar un lloc on viure a un preu raonable s'ha convertit en una autèntica odissea per a molts de ciutadans. Yo estoy pagando por un piso de un dormitorio con un salón, una pequeña cocina minúscula y un baño, 515, y la verdad que me siento privilegiada. I aquesta és una altra cara del mercat immobiliari. A Peguera, Calvià, es construeix una promoció d'apartaments i el més barat costa 850.000 euros. Està dirigit als mercats britànic i alemany. Un any abans de lliurar-ne les claus, ja tenen la meitat dels habitatges venuts. I un perfil diferent d'inversors s'ha posat els ulls en el Sol Rústic de Menorca. Un fons d'energies renovables i preveu construir 5 parcs solars. La inversió prevista és de 86 milions. Si tirés endavant, generaria el 30% de la demanda elèctrica de tot Menorca. El segell de comerç emblemàtic llueix a partir d'avui a 9 negocis de Pollença. Són merceries, botigues, forns i joieries amb més de 75 anys d'antiguitat i que amb la seva activitat han contribuït a l'avanç i la personalitat del poble. I just fa uns minuts que ha començat la mostra de cinema LGTBIQ+ de Balears Out. El Teatre Xes Fortes de Palma s'ha engalanat per acollir la inauguració d'aquesta, la quarta edició del festival dedicat a la diversitat afectiva, sexual i de gènere. Enguany s'hi projectaran 27 pel·lícules i documentals. El primer, Cocoon, que ja va ser projectat a la prestigiosa Berlinale.